És temps d'actualitat política aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Ja saben, cada setmana, en dijous, un dels partits polítics amb representació a l'Ajuntament d'Amposta té aquest espai per dir la seva. Avui és el torn de Som Amposta. Hola, bon dia. Com tu ben has dit, Manel, avui és el nostre torn del mensual, o més o menys. I bueno, aquí presento a Germán Siscar, el nostre portaveu a l'Ajuntament. Bon dia. El regidor, l'altre regidor i l'Àngel Martínez. Hola, bon dia. I jo, jo mateix, Josep Dalmau. Bé, malauradament hem estat molt atents sense poder vindre-hi. Bueno, coses que succeeixen. Hem d'aprofitar els pocs espais que tenim i per això parlarem una miqueta dels pressupostos. Dels pressupostos. Que del pressupost d'Esquerra t'has de creure la meitat de la meitat de la meitat. Però bé, de les dades que tenim sobre la taula, i nosaltres li vam votar en contra aquests pressupostos per una qüestió molt simple. Perquè any rere any Esquerra gasta més del que ingressa. I com gastes més, necessites, tens una necessitat de finançament, què fas? Demanar crèdits. Algú creu que és una bona política? Tu has sigut economista, tu has gestionat un gran negoci, tu has sigut, portes moltes empreses. Jo la pregunta que us faig és, algú, però ja sigui un negoci, ja sigui una economia familiar, què passaria si tots els anys gastes molt més del que ingresses i has de viure via crèdit? Li veus molt de futur amb aquesta empresa, amb aquesta família, amb aquesta política econòmica? No, perquè els interessos t'empiecen a comer, devolveràs el préstamo, però entres en quiebra. No duraria molt de temps. És més, qualsevol, i això és el que Som Amposta, la nostra filosofia, la nostra idea, és l'economia que faríem a casa nostra, és la mateixa que hem de tindre a l'Ajuntament. I de vegades succeeix que algú se li acudiria a casa seva gastar més del que ingressa, potser, i demanar un crèdit. Potser puntualment has demanat un crèdit per comprar una vivenda, un cotxe, però si ho fas any rere any, què succeeix? Com diem, estàs abocat al fracàs. Però bé, aquest Ajuntament no, ja tenim el mal costum de que govern rere govern és el que fan. I el que fan és una política per guanyar eleccions. I les guanyen. Sí. La majoria absoluta a majoria absoluta. I a què es dediquen? Principalment, i ho veiem, amb una despesa que és per enxufar amiguets, tractes de favor i això aconsegueixes vots. Nosaltres vam dir que retallaríem 1,5 milions d'euros la despesa. Si reduïm la despesa un milió i mig, podem destinar aquests diners doncs, a reduir el deute, pagar menys interessos, baixar impostos. I com ho farem? Nosaltres tenim un exemple amb el tema d'ajuts a serveis socials. Aquests 100.000 euros que Esquerra i en el passat Convergència i Unió regalava a la gent. Quina és la nostra alternativa? Som Amposta, som diferents. Anem a dir-ho clar. Els partits de tota la vida han fet això. 100.000 euros regalo dinerets, això la majoria de vegades són vots. Nosaltres ho volem fer diferent, no, Josep? Sí, sí. Bueno, nosaltres el que sempre hem dit és el que és el tema d'ajuts a canvi de feina. Però, i sempre bueno, portem dient des de l'altra legislatura i bueno, nosaltres no estem en contra d'ajudar la gent i deixar diners o donar diners, com se li vulgui dir, però sempre que tingui un retorn i que la gent pugui i que la gent estigui disponible o disposada per a fer un canvi a canvi de feina, perquè a l'Ajuntament pues, no, tenim molts, o podem dir molts, llocs on se podrien cobrir aquestes no, feines. O ajudes socials, per exemple, una persona major que tenga aquí, este que le estamos dando dinero, esta es una acompañarle a comprar al mercado o al medicamento, acompañar al médico que l'acompanye, sí. Que haga algo para el pueblo, ya que esta señora está pagando impuestos aquí. No, i tal com tenim els carrers, o sí. Que sigui, mira si en tenim de gent per a poder fer coses, o sigui, que no es tracta d'anar buscant bueno, a coses. Canvi de... Sí. Neteja carrers, que és una feina digna i que honra al poble. Hombre, hace falta exemple. Aquí limpiar calles, ¿eh? Una miqueta. No, una miqueta, no, bastante. Sí. Correcte. Feu una reflexió, la gent que ens escolti. Què faríeu vosaltres a casa vostra? Us ve un amic, un familiar, i necessita diners, d'acord? Necessito, pues, 100 euros, m'ho invento. I tu necessites contractar algú, pues, perquè et netegi la casa. Què faries realment? Li donaries 100, aquests 100 euros a aquest amic i contractaries un altre 100 euros perquè et faci la feina, o li diries, escolta, necessites 100 euros? Jo te'ls dono, però a canvi fes-me això. Tothom amb dos dits de front ho faria. Bueno, això però això, quan és el diner teu. Sí. Però com és el diner del poble, Josep? Que de totes maneres això s'estilava molt, ara ja la cosa s'ha calmat, no sé si és que no es fa o què, a moltes capitals, a grans blocs,
el informàtic ajudava a no sé qui a canvi de que aquella no sé què li ajudava a fer un, no sé, un moble, no? I això, més o menys passa, era... que, passa que l'alcalde diu que és molt solidari amb els diners dels altres. Perquè a mi, si de la, de la butxaca d'un, nosaltres a la pandèmia vam agafar diners de la loteria, vam agafar 1.000 euros i els vam donar a gent que ho necessitava per comprar comerços d'Amposta. Sí, ho vam intentar, ho vam donar però a les entitats. Però amb els nostres diners i perquè vam voler. Que també nos tocó la loteria aquest any, eh? Per això podíem ajudar, eh? Doncs exacte, aleshores la, la reflexió que hem de fer que és quan l'alcalde diu que ha de pujar impostos i els mateixos impostos que tenia Convergència, la, amb això és cert, però quan diu que ha de pujar impostos perquè fan falta diners, els diners són per això. 100.000 euros hem de regalar. I teníem un altre exemple i li posàvem les estades d'estiu. Les estades d'estiu. O sigui, és que clar, aquests diners, per exemple, aquests 100.000 euros, recordem-ho, els hi agafes del sou de la gent treballadora per regalar-li per alguns que no treballen. És que no té cap mena de lògica. I tenim una altra de 70.000 euros estades d'estiu. Més de 70.000 euros. Sí. I és, li regalo estades d'estiu, perquè els d'Esquerra són molt solidaris, a gent que és que no té recursos, perquè no treballen. Doncs bé, si no treballes, tens tot el temps del món a l'estiu per estar amb els teus fills. Què més bonic que hi ha que poder estar el màxim temps possible amb els nanos i a jugar i a passar-t'ho bé. Hi ha gent que les estades, per exemple, en aquest tema, sí que les fa per hobby, però hi ha gent que les deixa als crios per necessitat. Si una parella treballa els dos, afortunadament, i es deixa els dos, te costa uns diners, ja, i però, tens que fer-ho. Però és que aquestes famílies tenen que pagar, Josep. Sí, sí, i el que sí. És totalment no, injust, el que és totalment injust és que famílies que estan treballant, que alguns ens ho han comentat, mm-hmm. i ens diuen, ostres, una setmana els puc deixar, l'altra no, que la dona té vacances, que estigui amb els crios, perquè no m'ho puc permetre. Però per això et dic que estos doncs... paguen per urgència. Sí, però és que paguen els seus fills i a més li prens uns diners per regalar-li unes estades mm-hmm. a gent que no ho necessita. Li vaig explicar a l'alcalde. Vosaltres trobeu normal un senyor que és escandinau, que li regalaven els dos mesos d'estades, juliol i agost. I el juliol el va agafar, l'agost no, perquè l'agost se'n va anar a Escandinàvia. Amb el cotxe d'aquí a Escandinàvia i tornar al preu que va la gasolina, podies pagar les estades. Però l'alcalde... Però la Esquerra, plaça la tenia. Però, però aquí és que se castiga el que treballa i se subvenciona el que no treballa. Estamos aquí... Bueno, hay que, espérate, hay que subvencionar, però que treballi pel pueblo. Claro. Diners, no. Els diners no són gratis. Claro. Els diners surten de la gent treballadora que ens els prenen via impostos i el que no pot ser és que li regalis a gent que no treballa. Diem, necessites un cop de mà? A solidaris ho hem dit cap sempre, problema. No ens guanya ningú. Però si vols un cèntim, te l'has de guanyar treballant. I el que no vulgui treballar, ni aigua. Això són les diferències entre el model de ciutat dels partits de tota la vida i els nostres. L'alcalde a vegades diu, i amb raó, és que vosaltres sou tres regidors de 21, correcte. A dia d'avui representem a poc més de 1.000 persones, més de 1.000 persones, que ens han donat el seu suport i que creuen que això és el correcte. Perquè, si no, la resta de la gent, tant els que voten els partits de sempre com els que es queden a casa, ja els hi està bé, sí, la però situació. Vull fer una puntualització. Representem els 1.000 i pocs, els que siguen, però estireu d'acord, i ens hem trobat, gent que sabem que han votat a altres partits, se n'estan donant compte de les conseqüències que té segons quines coses, no? De que coses que us han passat, coses que han sentit, coses que han vist i que no són el que es pensaven. Correcte, però aviam, jo sempre li dic queixant-se, aviam, queixant-se ho fem tots, és l'esport nacional, sí, sí. Ho fem de fàbula, però en política l'únic que compta és el dia de les eleccions. La resta no vinguis a explicar-me cuentos. Mm. I aleshores la gent ha de ser conscient, i això l'alcalde ho deia, el senyor Dan Tomàs ho dic, tinc majoria absoluta, la gent està d'acord amb el que faig. I abans ho deia el senyor Manuel Ferrer, tinc majoria absoluta, això em valida per fer el que estic fent. Molt bé, cert, la gent vol això. Ara, com dius tu, nosaltres hem posat també sobre la taula i fa temps, i ens han dit de tot, menys guapos, però no tenim cap problema, que és el tema de les ocupacions, els delinqüents que hi ha en posta. I ho diem clar, el problema, solució. No som uns populistes dient que hi ha un problema, però no diem cap solució. Nosaltres l'hem posat clara. Delinqüents, afortunadament, tampoc hi ha una gran quantitat. El que hem de fer és fer-los fora d'emposta. I com es fa això? Per ser un policial? No, que no puguin viure. Com hem dit sempre, un delinqüent no li donaran una hipoteca al banc. Ni podrà llogar en un mobiliari al pis, no li llogaran. Què fa? Ocupar pisos. I davant l'ocupació i el problema que això comporta, què és el que ha fet els partits polítics de sempre? Bla, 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 no, la culpa és de l'Estat, jo no puc fer res. I ajudar-los, depèn com, en quina sí. situació ajudar-los. I de vegades a ocupes conflictius, serveis socials, aigua, l'empadrono, i li diu a la comunitat de veïns, dona-li les claus.
Nosotros... que nos cuesta un coste, porque seguro que pagará la escalera, el ayuntamiento... Bueno. I, cuidado. Però al marge d'això, nosaltres... El problema el tenim clar, sí. No? Pues el problema, tingueu clar la solució nostra. Una empresa desocupa. Nosotros, en nuestro programa. Dijimos que íbamos a poner una empresa desocupa para todas las ocupaciones de Amposta. Es el único partido de Amposta que lo puso en el programa. Y no nos cortamos en decirlo. Y seguiremos diciéndolo. El nostre compromís és ferm. Qualsevol persona... Avui parlava amb un senyor que referent a aquest cas. I, malauradament, tinguem-ho clar, el que li ha passat a aquest senyor ens pot passar demà a qualsevol de nosaltres. Perquè, de vegades, tenim tendència a ser molt empàtics. Bueno, ai, pobrets... Bueno, no sabem tota la veritat, tota la situació... Sobretot quan el pis ocupat és el de l'altre. Quan a la comunitat de veïns o és un infern, viuen els altres. Però quan ens toca a nosaltres, la gent vol solucions. Nosaltres ho hem posat fàcil. Com el que no volem pels altres, no volem per nosaltres, contractar una empresa de desocupació, directa o indirectament. Qualsevol persona que estigui afectada, l'Ajuntament li oferirà aquest servei. I com treballen aquestes empreses? Que són del tot legals, no tenen cap condemna. No, hi ha una en concret que porta 10.000 desocupacions, zero condemnes. Com es fa? Amb el vistiplau de la comunitat de veïns, es fa un control d'accés i tal com surt l'ocupa delinqüent no torna a entrar. Solucionat. Per tant, hi ha solucions a aquests problemes? Sí. Ara, depèn de vosaltres. Si voteu el de sempre, doncs tindreu el de sempre. I jo crec que Amposta és la nostra ciutat, creixen els nostres fills i volem el millor. En este tema, per exemple, de l'habitatge, també hem presentat que pot anar lligat en això, perquè si no hi ha habitatge públic o no hi ha un habitatge prou assequible per a segons quin tipus de gent, tenen els seus recursos, que això és el que estem dient, en ajudar. Nosaltres hem presentat des de la legislatura, i esta, inclús esta ho van presentar perquè ho fessin els pressupostos, i evidentment mos ho van tombar, és el programa d'habitatge que portem, no? Que volem invertir en habitatge i tenir recursos propis, en este cas, no anar en una empresa, la famosa esta empresa Habitat 3, a regalar-li diners, 25.000 no sé quan, l'altre no sé què, i damunt pinta'l i deixa-li condicionat, que això, en això quants pisos tindríem ja des de que porten? Des del 2020 li hem regalat amb aquesta fundació, que és amigueta d'Esquerra, 150.000 euros a la brossa. Com diu Josep, nosaltres presentem un projecte, volem 200 pisos en propietat. Hi ha edificis a mig fer. Això donaria feina, crearia ocupació, i lo important, com es paga aquesta inversió? No. Amb impostos? No, amb els recursos propis. Amb els lloguers. Vostè posa pisos al mercat, els lloguers et paga l'hipoteca i el dia de demà, per això tenim un projecte a mig i llarg plaç, quan tu tinguis 200 pisos pagats amb els lloguers, calcula mig milió, un milió d'euro que puguis treure, són recursos propis per fer inversió, baixar impostos, sense necessitat de demanar préstec, hipotecar-te tu, els teus fills i els teus nets. I com serien nostres, evidentment, els preus poden ser solidaris, me fixo solidaris. Sí, preus de mercat. No, sí. O preus de mercat o més inferiors, de que la gent diria, a veure, tu no tens els recursos necessaris. A dia d'avui és un drama l'habitatge, l'última vegada que vaig preguntar, 327 sol·licituds. Famílies. En alguns casos, recordo que sempre comento, una senyora gran, filla i el net. I no hi ha manera. I gent que ha de marxar d'Amposta perquè no pot viure. Quin és, doncs posem-hi la solució. Quin és el problema? Que aquests 327 habitatges a Amposta estan. Sí, i podrien estar-hi, i podríem, no, si invertíssim. Inclús avui en dia, en pisos que hi ha buits, que nosaltres no recordo, bueno, te recordes que l'altra legislatura vam demanar una proposta perquè ens donaven una proposta per comprar dos edificis a un preu invertit, que ja serien quasi pagats. Sí, Josep, si no estem descobrint res, hi ha empreses inversors que el que fan és compro un edifici, els poso a lloguer i recupero tota la inversió. No, per cert, un d'estos pisos que ens van oferir des del banc ja estan comprats, els van comprar una empresa privada. Doncs jo crec que aquí el que hauria de fer un ajuntament, el que hauria de fer l'Ajuntament és invertir. Aquestes són les propostes de Som Amposta. Volem una ciutat neta, fa molts anys que ho estem dient, segura, d'acord? Amb habitatge, amb futur, i les propostes estan sobre la taula. Però torno a repetir, retallar despesa supèrflua. L'altre dia ho comentava, a Argentina se li diu gnocchis. A l'Ajuntament tenim gnocchis, que és a l'amiguet del partit, en aquest cas d'Esquerra, en el passat era de Convergència, que no és capaç de trobar tot solet una feina i l'has d'enxufar sí o sí, i crees una feina pel gnocchi de turno.
ens costa una fortuna. I és que hi ha càrrecs que no havien existit mai. No, van calcular aproximadament uns 350.000 euros. No? Va ser un càlcul... Podríem arribar al mig milió sí, en però... personal fàcilment si tots aquests tècnics que no existien, que queden bonics, tenim un tècnic d'igualtat. I quan preguntes que hi ha un problema d'igualtat a l'Ajuntament, ja diuen no. I aleshores, per què en crees una feina? Per què crees un tècnic per un problema que no existeix? Mm. És que qualsevol dia ens tindrem un tècnic d'extraterrestres. Li diràs que hi ha extraterrestres? No, però per si acaso col·loco a un amiguet del partit 42.000 euros. Ja el tenim. És que, no, bromes a part, és trist que tenim ple de tècnics que no havien existit. Realment, un tècnic de la transferència? Si tinguéssim un regidor treballant 8 hores, el que hagi de posar que ho posi, que treballin una miqueta, 42.000 euros. Cap de premsa i adjunta de premsa, més de 80.000 euros. Realment hi ha tantes notícies en posta que calen dos periodistes? Bueno, sí, sí que n'hi ha, però de nostres hombre, no. Sí que hi ha notícies. Però les nostres no. Agujeros en las calles. Però de les nostres no. Jo crec que hem de tenir present que, i a vegades ens oblida, i des de Som en Posta ho reiterem, l'empresa més important del món és el nostre ajuntament. El nostre present i el nostre futur depèn d'ell. I si la política d'aquesta empresa és gasto més del que ingresso i no ho gastem, com diu Àngel, en arreglar carrers, en tindre els nets, amb seguretat, no. M'ho malgastem amb enxufar amiguets, tractes de favor, i en vegades l'hem presentat més de... Per com tenim un projecte, aquí... més de 40 propostes li vam presentar i no ens va fer cas, continuarem insistint. Hi ha algunes que són molt simples. Hi han robatoris, sí, olives, garrofes, etc. Què vam proposar, Josep? Bueno, era molt fàcil, posar un dron a la policia local. Tenim la persona o les persones que ho poden portar, perquè ens costa que hi ha gent dins de la policia local apta o en la seva titulació per portar el dron. El dron aproximadament eren 8.000 euros. Vull dir, sí que és una despesa, però comparat amb altres coses és insignificant i evidentment ens ajudaria a poder abarcar més el que és el tema dels robatoris exteriors, bueno, o interiors a nivell població també. És que el problema és que tenim un govern i hem tingut governs que l'únic que es propuguen és per guanyar eleccions. El que és treballar a l'Ajuntament, poc. Festetes i actes, a totes les fotos no falta ningú. Estan tots a les fotos. Però el que és treballar a l'Ajuntament el dia a dia, estar a sobre i mirar-hi, home, per favor, 8.000 euros? No. Si és que qualsevol dia de festetes es gasten més i amb un dron el que et permet... Estem al 2024. Amb un dron, amb aquests dos policies que saben utilitzar-los, el que fas és pots vigilar una zona extensíssima. I sobretot el que fan tenen unes càmeres que registren les matrícules del cotxe. Què ens diuen els experts? Els nostres tècnics, la gent que en sap, ens diuen. La gent que va robar al camp no roben un cotxe per anar a robar al camp, van amb els seus. Tu amb aquest dron pots identificar la matrícula, pots fer-hi un seguiment. I si aquest ajuntament, contra més mitjans tinguem i més protegim a la nostra gent, els delinqüents marxaran cap a altres llocs. Però, torno a repetir, hem de ser conscients de que la situació que tenim no és per culpa dels polítics. Els polítics no cauen del cel. L'equip de govern no ha caigut del cel. Està aquí perquè la gent l'ha votat. I si les propostes no us agraden, perquè ens costa, com diu Josep, veniu un cop i un altre a queixar-se, si feu el de sempre, tindreu el de sempre. Jo l'únic que es demano és mireu les propostes, mireu els nostres projectes, hi ha gent que els ha mirat i fa observacions, i potser són millores, benvingudes, però aquí, entre tots, hem d'aconseguir doncs, tenir una Amposta que no estem demanant res de l'altre món. Una Amposta neta, cuidada, arreglada, segura... I con menos deuda, perquè hay que espavilar-se aquí un... I amb els impostos baixos, si es fa una gestió eficient, eficaç i productiva, redueixes la despesa, i si redueixes la despesa, pots baixar el deute i pots baixar els impostos. Pues... I ara, de totes les queixes, acabarem amb una bona notícia, no, Àngel? Lo de la lotería. Claro. Todo el mundo que tenga papeletas de zona Amposta en nuestro despacho los martes y jueves, que venga a cobrarla, porque son 12 euros por papeleta. Y ya hemos pagado más de 10.000 euros. Y aún queda de pagar bastante. Venga, señores, vengan a cobrar, que hay que disfrutarlo.
És molt agradable poder donar una bona notícia. Ens hagués agradat que fora la grossa, però sí. Bueno, aviam que l'any que ve si hi ha sort, però la veritat és que està l'Ajuntament i la gent que pues, ha volgut confiar, que ens ha agafat paperetes, poder repartir una bona quantitat, un bon pico, una bona pico, uns dinerets. Hi ha gent que sí. Que... Hi ha gent que tenia uns quants paperetes, no direm noms, alguns estan aquí, i estan molt contents. Estem molt contents i la veritat és això és el que volem, que la gent estigui a gust, que la gent estigui bé, i és per això el que treballem, i qualsevol persona que li agradi aquest projecte i s'hi vulgui sumar està totalment benvingut. Entre tots hem de fer l'Amposta que somiem una realitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, adeu. Adeu. Fins aquí aquest temps d'actualitat política aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio.